Veieu el govern de Zapatero desorientat davant la crisi econòmica? Aquesta és la pregunta del dia, senyor López Tena. Què tal? Bon dia, bona hora. Bon dia. Veu el govern Zapatero desorientat amb aquesta crisi? El veig una mica sí, francament sí, perquè, entre altres coses, perquè és la primera vegada que una crisi econòmica es planteja sense els instruments de política econòmica tradicionals, la devaluació, la baixada de tipus d'interès, perquè això ja no és una competència del govern espanyol ni del Banc d'Espanya, sinó de les institucions europees. I, per tant, és també normal que es trobi desorientat, perquè és la primera vegada que hi ha una crisi sense els estris que des de sempre s'havien fet servir. Vostè ha estat, he dit abans, l'inductor, amb ànim de provocar. Sí. Li agrada ser l'inductor del que va passar ahir al Teatre Nacional? Begui. És que el que va passar al Teatre Nacional no és això que vostè ha dit, No? Va ser un acte... No, en absolut, en cap moment... ...d'unitat per preservar l'Estatut. Per protestar d'antuvi contra la retallada que estan preparant el PP i el PSOE sota la capa del Tribunal Constitucional. La qual cosa no vol dir cridar a cap mena de desobediència. Les sentències, igual que les lleis, es compleixen. Aquí l'únic que té butlla per no complir les lleis ni les sentències és el govern espanyol de torn. Tots nosaltres complim les lleis i complim les sentències. Això no vol dir que les aspiracions de Catalunya estiguin sotmeses i bloquejades per la voluntat del PP i el PSOE en un Tribunal Constitucional desprestigiat i no imparcial. Però veig que la guerra d'Iraq ha fet estralls, no? Perquè ara tot es fa preventivament. L'acte d'ahir era un acte preventiu, a partir del que es pot considerar una especulació, si més no en aquest moment. No és una especulació. No? Vostè té constància que el PP i el PSOE han treballat junts per retallar l'Estatut i que faran que el Tribunal Constitucional jugui la coartada o faci de coartada legal per emparar aquesta retallada que s'ha fet sota la taula? Recordi vostè la Vanguardia quan l'any passat va publicar allò que ja coneixíem els experts en la matèria, que és la defensa de l'Estatut, dit entre cometes, la paraula defensa, feta per l'advocat de l'Estat en nom del govern Zapatero. La posició del PP està molt clara en aquesta matèria, i que era el recurs d'inconstitucionalitat de més de la meitat de l'Estatut. I la posició del govern Zapatero és el que diu l'advocat de l'Estat en la seva representació, en el qual defensa que l'Estatut és constitucional perquè no obliga res, perquè no és vinculant jurídicament i perquè ni les Corts espanyoles ni el govern espanyol estan obligats a complir-lo. Això ja està dit, ja està anunciat, no es tracta de no saber quina sentència serà. La sentència serà una combinació de les dues coses. D'allò que diu el que l'ataca... Perdoni, què el porta a pensar que una sentència d'unes persones que suposadament les hem de considerar independents, no independents partidistament, sinó independents dels titulars d'un diari o de les informacions de qualsevol altre mitjà, vulguin donar cobertura o emparar el que vostè entén que és ja una decisió presa? Miri, si ara vostè... el fiscal li acusa d'haver comès un delicte, li demana 40 anys, i el seu advocat defensor, que en aquest cas és l'advocat de l'Estat, li demana 20 anys, està clar que la sentència estarà entre 20 i 40. Per sota d'això no hi serà, perquè el seu defensor ja demana i accepta això. I no es tracta d'una informació periodística, es tracta del document oficial presentat per l'advocat de l'Estat davant del Tribunal Constitucional. Per altra banda, que el Tribunal Constitucional funciona en blocs, bloc progressista, bloc conservador, en funció de l'origen, en funció del nomenament en el seu moment per part del PSOE o del PP, no és un tema que sigui aliè al coneixement dels ciutadans, tal com ha funcionat en l'últim any i mig tot el procés de recusacions i de blocs. Ja se sap prèviament quines són les decisions, no ja en el tema de l'Estatut, sinó en molts altres temes, en els quals corresponen milimètricament les posicions d'aquells que han estat nomenats, justament per això. I, a més, aquesta és una qüestió que internacionalment està prou aclarida. És a dir, precisament és la FAE, és la fundació que presideix el senyor Aznar, la que publica cada any en castellà l'informe que fa la fundació a la seva vegada, l'Institut Fraser al Canadà, on la justícia espanyola queda com la 48 en el món, en matèria, la 46 exactament, en matèria d'imparcialitat i la 64 en matèria d'independència. Per tant, aquí el que estem plantejant és una altra cosa. El que estem plantejant és que aquesta sentència és la que farà el tancament del sistema. A partir d'aquell moment ja no cap altra reforma estatutària que no sigui dins d'allò que dirà la sentència. Per tant, vostè d'entrada és recelós amb el PSOE perquè si tenim en compte com ha quedat la majoria ara en el si del Tribunal Constitucional, hi ha majoria progressista. Després de la mort... No ben bé, hi ha empat. Hi ha empat. En matèria de l'Estatut hi ha empat. Hi ha el vot de desempat de la presidenta, no? Sí. Per tant, podria guanyar la tesi progressista. O el rol progressista, no sé com dir-li exactament. Del bloc. El bloc progressista, molt bé. Però, per tant, veig que vostè desconfia
d'aquests progressistes? No és una qüestió de desconfiança. Em limito a llegir els documents que ells mateixos presenten. Insisteixo que és l'advocat de l'Estat el que l'ha presentat en nom del govern Zapatero. I en nom del govern Zapatero el que diu és que l'Estatut no obliga res, no vincula res i no té cap mena de força d'obligar. Això és el que diu el govern Zapatero oficialment davant del Tribunal Constitucional. Molt bé, però vostè sap perfectament, i molt millor que jo, que l'advocat de l'Estat pot presentar aquest document i el Tribunal no necessàriament acatar aquest document o acceptar-lo com a base, com perquè aquest document sigui inamovible en les seves deliberacions. No. Deliberarà sobre aquest document, com deliberarà també sobre els documents contraris, i pot rebutjar-los en un moment determinat o tenir-los més o menys en compte. No ha passat mai. Bé, que no hagi passat mai no vol dir que no pugui passar. No ha passat mai. No ha passat mai. No ha passat mai una situació en la qual la posició del Tribunal Constitucional sigui més favorable a la norma recorreguda que allò que diu el que formalment defensa aquella norma recorreguda. No ha passat mai. I, per altra banda, la qüestió dels bloquejos, de les recusacions, del funcionament en bloc, etc., no només es manifesta en l'Estatut de Catalunya, també es manifesta en moltes altres qüestions. Aquesta escissió dels òrgans judicials en general i específicament del Consell del Poder Judicial o del Tribunal Constitucional entre allò que se'n diu progressistes conservadores. A la vista, però, de com està el Tribunal Constitucional en aquest moment, hi ha qui diu que no hi haurà sentència de l'Estatut fins que no estigui resolt, no sé en quina mesura, no sé si amb un pedaç o amb una solució molt més contundent, aquesta crisi interna del Constitucional. Vostè què creu? Poden passar les dues coses. Pot passar que la sentència es faci aviat, abans del mes d'agost, el mes de juliol, finals, una cosa així. De fet, el Tribunal Constitucional, a partir de les eleccions, està treballant d'una manera intensa en aquesta sentència, han habilitat les tardes per fer-ho i estan dedicats exclusivament a l'Estatut i a la reforma del Senat en quant a l'elecció del propi tribunal per permetre la renovació, perquè 4 dels magistrats estan en funcions el mes de desembre, entre ells la presidenta i el vicepresident. I també pot passar que el que facin PP i PSOE sigui pactar els 5 membres que estan pendents, un d'ells per defunció, els 5 membres que estan pendents el que facin sigui renovar-los, nomenar-ne uns altres i que aquest Tribunal Constitucional sigui el que ho dicti, ja prèviament determinat quines són les persones que s'envien. Li recordo una frase que ja li vaig dir fa temps en aquest programa, no parlant d'aquest tema, sinó de temes, diguem-ne, judicials en general, que és allò que un responsable judicial espanyol va dir fa anys, que entre aquellos que hacen lo que se espera para ser nombrados y aquellos que han sido nombrados para hacer lo que se espera, casi no hace falta dar instrucciones. De tota